Avui diumenge hem de parlar d'aquesta inestabilitat, precipitacions que durant aquesta nit ja s'han produït en molts sectors, sobretot de les comarques de Tarragona i de Lleida. 19 litres s'han recollit, per exemple, a Falset. Al Meteosat podem veure aquest front i també aquesta pertorbació. Tot això és el que ens porta a aquestes precipitacions, que en l'ampliació veiem més clarament com totes aquestes nuvolades avancen de sud cap a nord, i en el radar podem veure aquestes precipitacions que sobretot es produeixen a la meitat oest del país, taques més intenses cap a la zona del Baix Penedès i que a hores d'ara també comencen a descarregar cap a la zona de la Selva, la Garrotxa, el Pla de l'Estany. Per tant, un matí marcat per aquestes pluges que sobretot seran més intenses cap a l'extrem oest, cota de neu situada cap als 1.600-1.700 metres. De cara a la tarda, aquestes precipitacions seran més probables al Pirineu, Prepirineu, amb cota que baixarà cap als 1.400-1.200 metres, tot i que a l'extrem sud podria quedar una mica al marge d'aquestes precipitacions. També pluges al País Valencià, s'han recollit 2 litres a Benicarló i també inestabilitat a les Illes. I de cara als pròxims dies, dilluns i dimarts encara continuaria aquest temps inestable, però de cara a dimecres i dijous sembla que torna l'estabilitat i les temperatures altra vegada més altes. Que passin un bon dia.